I la vostra proposta per les bases quina és? La nostra proposta per les bases, que ja podien estar obertes, que aquí s'ha parat aquest projecte, les voluntats polítiques defineixen què és el que un vol que tiri endavant o no, i en aquest cas les bases del Picat no han tirat endavant. La nostra proposta és no comprar més hectàrees, no és necessari, el parc és molt gran, per tant, si no comprem tantes hectàrees, si no comprem hectàrees, no hi ha tanta despesa, i amb el que tenim, adaptar els usos que ha tingut les bases històricament, com és recuperar el càmping, que hi ha persones que encara l'estan buscant, rulots que arriben i estan buscant el càmping. No tenim aquesta oferta a la nostra ciutat. L'alberg de la zona esportiva, donar-li una revolada important per poder ser un centre d'intercanvis a nivell esportiu, a nivell català i a nivell estatal. I tota la part d'oci i cultura, que en el moment que vam tenir força i capacitat de governar vam impulsar el Senglarrock com un exemple d'activitats que es poden fer al parc i que es podien continuar fent, perquè quan abandones un espai després costa més recuperar-lo. Aquests 4 anys s'ha abandonat aquest espai. Per tant, no ens compliquem la vida en època de crisi i austeritat com en la que estem, és el que tenim, aprofitar-ho amb concessions, amb un càmping, amb un alberg, amb equipaments de restauració i d'oci, és viable. Econòmicament és viable el desenvolupament de les bases del Picat. La fico en una tessitura complicada, si vostè vol. Fiquem que després de les eleccions l'Àngel Ros no tingui majoria, hi hagi algun pacte amb Esquerra, potser amb algun altre partit, i l'Àngel Ros vulgui fer aquest gran centre, aquest centre comercial a les bases que diu que crearà ocupació. A vostè li donaria suport? No, perquè ja ho hem votat en contra. Ja hem tingut l'oportunitat de votar-ho, hem votat en contra i a més creiem que el desenvolupament comercial s'ha de fer d'una altra manera. I al senyor Ros li diria, primer fem que el pla de l'estació pugui tenir el centre comercial, que està en trama urbana, i fins i tot a nivell de les concessions estan fetes perquè l'Ajuntament posa a disposició un sòl, però després n'ha de traure també un benefici, i en aquest cas aquestes concessions, aquests cànons que es poden acabar cobrant, poden servir pel que vulguem, poden servir per recuperar les bases, poden servir per recuperar una plaça. Vull dir, nosaltres creiem que en aquest moment s'ha de donar un canvi de manera de governar. No funcionen les mateixes fórmules que han funcionat fins ara, no? Per tant, en aquesta tessitura nosaltres diríem anem a obrir el centre comercial del Pla de l'Estació, que al senyor Ros li va quedar desert i no l'ha tornat a treure a concurs, i impulsem la recuperació de les bases sense aquesta peça, que no és necessària i a part no es pot posar.